Últims any i mig hem parlat un parell de vegades per la inauguració de l'oficina del president Puigdemont, que jo me'n recordo que em va agafar de la mà, amb el braç així, diu, escolta, diu, les eleccions municipals ens han d'anar bé, eh? Bueno, jo m'he presentat en part, per això... una gran part per culpa del president Puigdemont, que diu, tu t'has de presentar. Sí, bueno, això et passes de... I dic, però escolta'm, jo tinc les meves idees i tal. No, escolta'm, tu no m'expliquis històries. Tu el que has de fer és guanyar les seleccions. Doncs ja hi som, vinga. Molts barcelonins tenim enveja de Girona. Eh? Ens agrada Girona. Sí. Si la ciutat està bruta i tu dius que està neta... Jo sempre dic que les primeres declaracions que vaig fer jo quan em van fer alcalde va ser dir que la ciutat de Barcelona estava bruta. I em van venir tots els concessionaris indignats. Dic, escolti, és que està brut, per tant, anem a sentar-se i a parlar què s'ha de fer perquè estigui neta. I jo dic, escolti, si he de posar-hi més diners, hi posem més diner, però ha d'estar neta. Si volem ciutats netes, ens hem de comportar com ens comportem a casa. I això comença per l'escola i pels valors de l'escola, però sense, si parlem de llibertat, hi ha d'haver seguretat. La Colau contra el turisme. Contra el turisme, contra el turisme. Contra tot, això, diria, no? Això és un desastre, el turisme. Bueno, molt bé. Pues ve la pandèmia i s'acaba el turisme. Ja ens hem quedat sense turisme. I després, tots regressant, la Colau no crec que regressi, però tots regressant, tots regressant perquè torni el turisme. I torna el turisme i en 3 mesos ja se'n s'ha desmadrat. Però Barcelona s'ha posat de manifest el que és jugar-se un model de ciutat i com costa després recuperar un model de ciutat. Saps com es aconsegueix que la gent et voti? Molt interessant, m'interessa. Les eleccions es guanyen si aconsegueixes que la gent t'estimi. Això és bàsic. Jo em presento, escolta, jo tinc la meva edat i estava jubilat i estava bé, i m'han convençut que em presenti, perquè Barcelona és un desgavell i podem guanyar. Afegiré una cosa, sí. Que guanyarem. Home! Molt bé, molt bé.